Els inhibidors de la bomba de protons són fàrmacs que el que fan és actuar sobre l'estómac, sobre el mecanisme que fa la secreció àcida de l'estómac, i que per tant el que fan és disminuir aquesta acidesa, aquest nivell d'acidesa de l'estómac, per intentar treure o curar alguns símptomes, algunes malalties que hi poden haver. Se'ls mal anomena protectors, però el que passa és que aquesta terminologia ens dona una sensació de falsa seguretat, d'acord? Perquè el que és un fàrmac, a més de consum molt elevat, no està exempt d'efectes secundaris, i efectes secundaris que poden ser potencialment greus. Aquests fàrmacs, quan s'utilitzen bé, estan totalment indicats, però en cas d'utilitzar-se sense una indicació mèdica, poden donar diferents problemes. Problemes d'infeccions, problemes de malabsorció, de no absorbir bé els nutrients, i problemes a diversos nivells, com per exemple en els ossos. En persones grans ja és molt important la llista de medicaments que es prenen per diferents patologies cròniques. Per tant, és especialment necessari no prendre medicació pel seu compte.